Una cinquantena d'àgores de Terrassa, més de 100 a tot Catalunya, aquests espais de debat ciutadà on s'han tractat els drets humans des de diferents vessants, presentaran les seves propostes a un Consell Assessor aquest mes de juliol. Un conjunt d'idees sorgides del món social que passaran a formar part del futur Pla dels Drets Humans de Catalunya, un document encarregat pel govern al síndic de Greuges i que al setembre es retornarà a la Generalitat amb les aportacions ciutadanes incloses. A tot Catalunya avui fèiem recompte, hem fet més de 100, sense comptar les vostres, més de 100 àgores, però clar, només les vostres són 50 més. Per tant, el pes i el valor afegit que donarà la ciutat de Terrassa al pla doncs serà realment molt significatiu. No? Hem tingut altres ciutats també actives, a Lleida, a Manresa, però realment a la resta del territori les àgores han sigut més aviat puntuals. Què és un pla de drets humans? És veure una radiografia, una situació dels drets en tot el territori de Catalunya, en aquest cas, i el que s'ha fet és a partir d'aquesta primera radiografia que va fer el síndic de Greuges, obrir el debat i la participació a la resta de persones del territori a través de lo que es diu les àgores. Aquest dilluns s'ha tractat a la Masia Freixa, seu de la síndica local, d'algunes de les propostes recollides en les àgores que ara tanquen. Amb la participació de més de 400 persones, les àgores terrassenques han tractat fins a 10 temes sectorials relacionats amb els drets humans, que van des de l'habitatge o la salut, passant per la participació política i la discapacitat, la gent gran, el col·lectiu LGTBI o la llei de les segones oportunitats. Ara les propostes ciutadanes s'incorporen a la proposta inicial del síndic per finalment retornar al pla complet dels drets humans de Catalunya al govern de la Generalitat. Aleshores s'establiran una sèrie d'indicadors per fer un seguiment i saber el grau d'aplicació que es farà de les propostes sobre els drets humans incloses en el pla.